Esquerra Unida de la Vall donarà suport este divendres a l'acte públic que realitzarà en la biblioteca amb el títol Juntes per la defensa del pa, el treball i la dignitat, que organitza les marxes de la dignitat del 22M. En aquest acte s'explicarà el concepte de renda bàsica i es presentarà la campanya per iniciar una proposició de llei d'iniciativa legislativa popular per poder garantir-la. Des d'Esquerra Unida de la Vall creiem que hi ha molts motius per sumar-se a aquesta causa i tots, la majoria d'ells, venen del context en el que estem vivint. Vivim en una societat on el major problema és l'atur, sobretot l'atur de llarga duració, que suposa un autèntic drama social. Cada vegada hi ha més famílies en les quals no entra cap ingrés i, a més, moltes d'elles no reben cap tipus de prestació econòmica per part de l'Estat. Aquest alt índex d'atur provoca que moltes famílies es vegin abocades a la pobresa i a l'exclusió social. És interessant recordar que Espanya és el país de la OCDE on més ha augmentat la desigualtat entre rics i pobres. Això què vol dir? Doncs que els que abans eren rics ara són més rics i els que eren pobres avui són més pobres. I tot gràcies a les polítiques austericides del Partit Popular i del Partit Socialista en els últims anys. Per més que s'empenyen en repetir-ho, els que ens governen no hi ha llum al fons del túnel, no hi ha creixement econòmic. Tal volta les grans fortunes i els grans empresaris sí que els va bé, però a la classe treballadora no. La classe treballadora continua empitjorant. Una altra raó per donar suport a aquesta causa és perquè considerem que les prestacions econòmiques existents són insuficients, irracionals i no s'adeqüen al context d'emergència social que viuen les moltíssimes persones que es troben sense treball i sense prestacions. Tant és així que moltes institucions que treballen per les persones en situació d'exclusió social, com són la Creu Roja, UNICEF i Intermón, ja han manifestat pública i reiteradament la necessitat d'establir una renda bàsica garantida que revertisca aquesta situació dramàtica que viuen moltes famílies. A més, demanem al govern del Partit Popular que defensi la Constitució espanyola, però sempre en notes parcial. Per què? Perquè hi ha un article, l'article 41 de la Constitució espanyola, que fa referència a que els poders públics mantindran un règim públic de seguretat social per a tots els ciutadans davant situacions de necessitat, i aquesta de l'atur és una necessitat molt important. Per tant, exigim a l'Estat que es faci responsable i no deixi abandonades a tantíssimes persones que s'ho estan passant mal i no han creat aquesta situació. És per això que Esquerra Unida de la Vall està a favor de crear una renda bàsica que garantisca, que es convertisca en un instrument útil per fer front a l'alt nivell de pobresa existent. Entenem la renda bàsica no com un de caràcter caritatiu, sinó com un dret inherent a la condició específica i contextual de les persones. Per tant, Esquerra Unida de la Vall donarem suport a les iniciatives populars que busquen erradicar la pobresa i treballarem perquè les persones s'adherisquen a elles, començant per l'acte d'este divendres a la Biblioteca Municipal. Moltes gràcies.